Darth Vader i Luke Skywalker, els herois de la Guerra de les Galàxies, tornen a lluitar demà a les pantalles dels cinemes de Barcelona. Ara, però, les seves veus es podran escoltar per primera vegada en català. Per cert, aquest robot fet a Hong Kong i distribuït arreu del món parla una llengua que els americans han pensat que és la més galàctica. Escolteu-la. Hola, jo sóc el robot poderós i automàtic d'una altra galàxia. Jo vull fer amistat amb els nens de la Terra. Vine, juga amb mi. El retorn del Jedi, tercera part de la sèrie La Guerra de les Galàxies, s'estrena demà en versió catalana al Cinema Montecarlo de Barcelona. 5 sales més ho faran en castellà. Tarragona, Lleida i Girona hauran d'esperar encara 2 mesos. És la primera gran superproducció nord-americana doblada al català pel Departament de Cinematografia de la Generalitat. Que te'n vas? Què vols dir que te'n vas? Però on has d'anar, R2? No, espera! R2, ara no és moment d'heroïcitats! Torna, R2, torna! Però R2, que vols prendre mal? Bé, s'ha triat per 3 criteris la venjança del Jedi. El primer és el de la qualitat dintre del seu gènere. El segon és el de la diferència de tipus de film respecte a les que havíem fet fins ara. I el tercer és el que és una de les pel·lícules que té una millor acceptació arreu del món. Part dels professionals del cinema català han expressat objeccions a les circumstàncies que envolten aquesta estrena. Crec que una política de doblatges caldria que la fes el Servei de Normalització Lingüística i no el Servei de Cinematografia. Això en primer lloc. En segon lloc, crec que és desproporcionat una despesa de 5 milions de pessetes per lograr una estrena simultània en català i en castellà, amb 4 sales en castellà o 5 sales en castellà contra només una sala en català. Ara entrem a la font del poder. Deu ser el generador de la força. Informat i alerta. Podríem topar en aquest espai tan reduït. La trilogia de la Guerra de les Galàxies és un conte, una llegenda, un còmic amb voluntat de fer somiar tots els públics i una indústria amb xifres que també semblen del segle XXI. 5.000 milions de pessetes ha costat el retorn del Jedi, però en els 10 primers dies d'estrena als Estats Units, els beneficis ja duplicaven la inversió. 6 mesos després, és la 5a pel·lícula de tota la història pel volum de recaudacions. I ara, Skywalker, moriràs. Massa tard! Amb el retorn del Jedi acaba de moment la sèrie. El seu creador, George Lucas, havia pensat en 9 parts, però diu que ja es troba saturat de naus espaials, monstres i galàxies. Així doncs, el retorn del Jedi dona la resposta a les incògnites que es plantejaven a les parts anteriors. Una representació més de l'eterna lluita entre el bé i el mal.